Aviam si funciona, com ha de funcionar. Vaig aquí, però presento aquest noi. Endavant, passa, passa. El coneixes, en Barcelí? No, perdó, puja. És calladot, eh? No, si no contesta. És calladot, és calladot. Sí. Doncs ens han dit que era en Barcelí, tu, jo no... No sé de què va aquest escala, noi. Però... Escala Uisola. Homo sapiens. Però sí. Aquest és algun personatge d'aquí... És algun personatge d'aquí Mollà, aquest? Aquest senyor o no? Home, jo no l'he vist mai pel carrer, però jo tampoc ja tinc una edat que no conec ningú, saps? Però jo, si l'hagués de fotre'm algun lloc, el fotria les coves del toll, eh? No el veig, no, o sigui, no, tu diries que és interventor de la caixa? No, aviam no. Doncs jo el fotria les coves del toll, oi, quins molestos. Pastisser tampoc el veig, de pastisser. No, home, els pastissers també enganyen molt, perquè allà dintre, com que no els veu ningú, saps? Sí. És com, que els pastissers, com, una cosa que he pensat sempre jo, els cuiners i els pastissers, com van al lavabo, us renten bé les mans o si tenen pressa no? Jo diria que com que fan la massa allà amb ja, l'aigua, ja queda tot ja allà, ja. Jo quan en l'Albert diu hem de conèixer un personatge, i diu anem a dalt a veure'l, i carai, he quedat sorprès aquí... Oi que no hi ha, de què diu aquí, eh? Bueno, vostè, però això és la tele, no? La tele... Però els de la tele poden fer coses d'aquestes. Ah, sí, es pot fer. Home, clar, això, són, això és pels vianants de peu. Ah, va, però va, la gent, les estrelles, mediàtiques podem fer el que vulguem, no? Ah, va. No, clar, tio. Clar. I venir drogats, i ben drogats a gravar, com que clar, som... I beguts, i mamats, i drogats, i... Hosti, quin mala vida fotre això, sí, eh? Sí, no? Sí, més, quin sí, mal devia fotre això, tio. És valent, això, eh? Sí. Doncs, bueno, aquest, en Marcelí, ja ho sabeu, és una de les coses que es troben aquí en aquest... Foto-lo, en... això, perdona, això és cànem, saps que sembla allò de les aixetes? No, que sí. No sé si va a la peluqueria. Saps el cànem aquell de, que ara es fa, que ja no es posa, es fa teflon, oi, a les aixetes? Sí, teflon. Però abans posaven allà, sí, és veritat. Tu has canviat mai una aixeta, no? Tu sí, has pagat sempre... Fa molts anys, però sí? Ara últimament sí. Sí, pago sempre jo. Cànem, que si fotia com una pasta... Es posaves, una pasta, un amic i una pasta, una pasta verda, i enrotllaven a la rosca. I allò no perdia mai. Que dius que estava fet amb les substàncies que potser tenies diarrea 15 dies quan començava a passar l'aigua, amb el coure aquell i el plom, potser sí també, però esclar, tot no es pot tenir tampoc. Però ja passava això. Ja passava. Ara això és un os de xai. Moltes maneres. No sé què, és un peu de xai, això. Un peu de xai, de cabrit, és molt petit, eh? Les dents, això són les dents... Ah, no, no saps, era una boca dental, això. Què és això? No, què és? No. Què és això? Quina mena... No sé. Una barbeta... Doncs no sabia que estava aquí dins l'ascensor. No, jo tampoc. Jo, tots els dies que aquest d'en Beguer ens anava parlant d'això... Si aquest el Beguer no té vida, veus o no? Sap unes coses que no... No, ara la vida saps on te la té, el pantà de sal. Que abans deia que va baixar per una paret, algun dia se'ls acabarem tu i jo, i et veig, fotent un parlament al final d'un funeral i a tocar la vall del riu Vermell. Sí. I, no, ja me'n fot por d'això. I el que m'emprenya més és aguantar-me el riure. Perquè... No, perquè és que... No, em preocupa, perquè a més no t'ensenya els llocs no, que hi ha no, gent. No. T'ensenya llocs que si el perdem no el trobem. No el trobem, a més a més, a més a més ja no té edat també, saps què vull dir? Que abans bueno, si vas lleuger encara, però ara, sí, ara li falla un peu i el troben fred, al final de... Sí, la veritat és que em fa patir molt, Però, bueno, escolta, si li agrada el pantà de sal, sense aigua, sense res, però bueno... què fem? Ara podem pujar? Aquest sí, no sé si es mereix gaire pujant i baixant. No ho sé. Perquè els caps de setmana aquí, quan ve gent, se'n deu fotre un fart de pujar i baixar. Tu saps que, per exemple, un d'aquests aborígens, un personatge d'aquests, el fots, per exemple, a darrere una moto i el fots a 60 km per hora, rugeria? En aquest? Perquè aquesta gent no ha anat mai a aquestes velocitats. O sigui, tu imagina't un pigmeu del Kalahari, per exemple, un bushman, tu el fots a sobre un jeep i el fots a 80 per una recta i et treu la Roja, el canguro que s'ha fotut el dia del comunió. Jo crec que ja no tindries l'oportunitat perquè aquest no voldria pas pujar. Bueno, els agrada tocar de peus a terra. Suposo que sí. Sí, i amb tanta fandilleta, no d'allò. Bueno, va, escolta anem, tu, pugem... Va, anem amunt. Pugem amunt, va, anem amunt. Perquè això es tanqui, m'entens? Anem amunt i anem pujant. Ja puges, perquè... Millor que no toqui res, perquè... Ja t'hi veus o no? Ha fallat, que ha fallat? Quin has fet? No, aquest és el d'obrir, no? El de tancar no és aquest. Ara. Ara.